Mira, zona de reserva... Potser no és València perquè parlen una miqueta de català. Ah, no, bueno, clar, zona de reserva és igual en català i en castellà. Soc imbècil. Benvinguts a Soc imbècil, el programa. Aquí hay nivel. Ep! Què passa? Estem en directe a Twitch. Anem a provar una cosa així innovadora, que és que anem a utilitzar aquest vídeo, que ara mateix és un streaming a Twitch, twitch.tv/marlesan, i anem a convertir-ho en un vídeo de YouTube quan, no ho sé, ha de ser mínim abans que acabi el mes, perquè YouTube m'ha dit, si no fas un vídeo abans que acabi el mes, et traiem el partner. O sigui que endavant. Què farem avui? Jugar a GeoGuessr, vale? Per qui no ho sàpiga, GeoGuessr és un joc que consisteix en que et deixen a un punt aleatori de l'Street View de Google Maps i tu has d'endevinar a quina part del món ets només amb el que veus arreu del mapa. Jo ja m'he passat el joc, he jugat al World, un mapa que et pot deixar literalment a qualsevol part del món, que a més no et deixa ciutats, et deixa a páramos desconocidos, i ja m'he fet un perfect, val? M'he fet un... No, ara, m'he fet un puto perfect. També m'he fet diversos perfects amb el mapa d'Espanya, per tant, he tingut una idea, que és preguntar-me a mi mateix com de bé em coneixo la meva terra. Es diu Conec, imbècil. Quan pararé de fer castellanades, per favor? He creat aquest mapa, val? Que és el mapa dels països catalans. La idea va venir d'un seguidor i em va dir, escolta, he fet un mapa dels països catalans, què tal si el jugues? Em vaig oblidar de pillar el seu link i aleshores vaig dir, hòstia, quina mandra, em faré jo el meu propi mapa. Com veieu, només 2 persones han jugat això, no sé qui ha vist aquest mapa, però anem a jugar-lo. Això és un lloc als països catalans. Podria ser... València? Anava a dir Lleida, però hi ha masses muntanyes per ser Lleida. Taronges. Les taronges! On ens porta aquesta carretera? Quina mandra de ronda per començar. Jo volia que em posés en alguna ciutat i no, aquí estem enmig del no res, tio. Literalment no hi ha res aquí, És una red flag. Sí, bueno, el fet de que estigui jugant al GeoGuessr ja és una red flag en si mateixa. Mira, zona de reserva... CS no em diu res. Potser no és València perquè parlen una miqueta de català. Ah, no, bueno, clar, zona de reserva és igual en català i en castellà. Soc imbècil. Benvinguts a Soc imbècil, el programa. Si voleu llancem aquesta puta ronda a la merda. Ojo, vale, no he dit res. Tenim una d'allò. Benicarló, Parc Natural de la Serra d'Irta. Estem a València. Càlig. Càlig és real, això és un nom? Sembla com el nom que li haurien posat a un personatge del Senyor dels Anells, tio. Està Frodo Saquet i està Càlig. On coi és Benicarló? Ni puta idea. Al nord de Castelló. Vale, tenim Castelló, Benicàssim... això és el Parc Natural de la Serra d'Irta, això ho hem vist abans. Benicarló, ok. Aquesta és la carretera, la 135, Càlig. Aquesta és la rotonda. I estem en un d'aquests tarongers. Direm aquí i ja està. Bueno, més o menys. 4.945 punts. Aquesta vindria a ser la idea, però només que ho farem perfecte. Però no serà aquesta ronda, perquè és que la ronda aquesta de Càlig m'ha donat molta mandra. Càlig. No Càlig, bueno, ok. No em facis València Explaining. On som? Hòstia puta. Imagina't viure aquí. Té pinta de ser urbanització que va quedar a mitges. Què són aquestes cases, tio? Acaben de fer la casa Story, tio. Deadass acaben de fer una casa en forma de Story. Em recorda aquella que vam repassar en una secció d'ICAT, a la secció aquella que feia vídeos i que ningú veia. 425 euros al mes, lloguer d'estudi al Raval de 15 metres quadrats. I és molt fort, o sigui, el pis fa més d'alçada que no d'amplada. És molt bèstia. Han fet un pis per les stories d'Instagram. És molt fort. Quina casa més horrible. Sí, molt bé, però on creieu que és això? Cardedeu? Nah, jo crec que està massa al nord per ser Cardedeu. Mentrestant estem fent un bucle guapíssim. Només caldria activar el so ara. Només caldria activar el so ara. Perfecte, vale. És clarament Catalunya, prop d'Igualada, Espolla, Picamoixons. Jo crec que podria ser més Espolla, a prop del nord. Anem a veure si hi ha alguna pista per aquí. Els Cubells de Brossa. Diputació de Barcelona, vale. Doncs nord dels meus collons. Aquí hi ha una dona amb pinta de Karen amb el seu gosset preparada per atacar. Quina cara de mala folla que té el gos, tia. Mira l'escola. No estava prestant atenció ara mateix al joc. Escola d'Orban? És Ben del Pla. Bona, tio. Quin era el poble original de Ben del Pla? M'he oblidat ja. Bueno, m'he oblidat de Ben del Pla com a concepte. Anem a sortir del poble, perquè m'està donant ecoansietat. No estic veient cap pista òbvia. Ah, no, Olban. El poble realment es diu Olban. Hi ha un lloc a Barcelona que es diu Olban? És que realment no em creia que es digués Olban. Quan posava escola d'Olban, jo em pensava que era com en plan una escriptora, saps? Típica escriptora que t'ensenyen a la ESO i no te'n recordes mai de qui és, en plan... Simone Dolban va escriure les memòries de Jean Piquet. Olban, es pronuncia Olban, no Olban. Bueno, ok, espera, tenim olbanians aquí pel xat, o olbànics, o no sé com es diu, tio. Anem a veure on cau Olban, entre Vic i Berga. Perfecte. Qui collons? O sigui, no sona a català. D'on coi han tret aquest nom? M'agradaria preguntar-ho a gent d'allà. Vale, Vic cau
d'allò que, clar, ara mateix estic caient un Bergués. És més al nord, oi? On són les coses, aquí? Vicky Prats del Lluçanès... Si l'Ernest estigués veient això em mataria. 0 neurones ara mateix, Ah, mira, aquí està, perdó. Vale, soc subnormal. Val, i érem al carrer... Mira, carrer de Cal Magí. Perfecte, i érem aquí, aquest cul de sac, que és aquest carrer on ningú vol viure-hi. Ha de ser per collons... Olban no és gran. Gràcies per la dada. Marc, estem davant del CAP i això seria l'Ajuntament. Ah, és aquí. És aquest carrer, és això, nois. Si no la he cagat, traurem 5.000 punts. Perfecte, 3 metres. Molt bé. Ja comencem amb les rondes que posen a no sé on. Vinga, va. Només amb aquestes pistes, on coi creieu que podríem ser? Santa Coloma, diuen per aquí. Fem una quedada d'aquell ajuntament? Sí, quedada a Olban. És el meu puto somni, anar a Olban. Algú pot passar l'enllaç de la sotana a pagar! A pagar diners! I estàs demanant a un català que passi coses de pagament sense demanar res a canvi, tio? Vas molt fort, forta. Però això té pinta de ser... passat al Solsonès? Potser estem més al sud per aquestes plantes. Buah, ni puta idea. Com si jo sapigués les cordilleres aquí, el Cantàbric i la serra de Cádiz i de Betis i no sé què, i el Pirineu i la baixada tectoplònica. Però quin link estàs passant per aquí? Narcs. Se viene la fiesta del administrador del grupo. En el ayuntamiento de Olban se va a chingar en el ayuntamiento. Va a haber joda. Vengan a Olban, pedazo de puto. Le vamos a reventar el orto con una botella de Fernet. Porro del DJ enganchando temas del año del orto. Tant de bo tots els anuncis fossin com els anuncis de les discoteques argentines. És tot el que demano. De fet, potser faig un vídeo, un sketch que sigui tot això. Fa un segle i mig estàvem jugant al Joguesser. Som al mig del puto no-res. Pot ser que estiguem a la Serra Valenciana? No sé. Estic començant a fer onomatopeies aleatòries. Semblo el puto Energia. Però sense enviar MDs a menors. Prohibida la caza zona de reserva. Podríem ser a València. Vale, hem arribat a la comarcal. Treballem per vostè, Diputació de Castelló. Veus? No falla. No falla. Els valencians són tots uns venuts a Castella. Ampliació de calzada i mejora de la carretera CV200, tramos... Castellnovo. Estic bastant segur que Castellnovo no és un lloc, però sabem la carretera. Sí que és un lloc, Castellnovo. Estem justament fora de Castellnovo, al costat de Almedíjar, Soneja i Aín. Soneja i Aín són fitxatges del Màlaga, d'aquesta temporada. Castelló, ok, vale. No em digueu res, no em digueu res. Silence. Silence, please. I'm gonna find this bitch. 201... Hem d'estar molt a prop d'aquí. 209, 236... 200. Vale, Castellnovo. Estem aquí. Uau, em fot una mandra terrible agafar i haver d'endevinar això, però... Estem al costat d'un revolt que va de l'est al sud i havíem donat unes quantes voltes, havíem passat aquests caminets, per tant hem d'estar... Partíem la pista per aquí dalt, per tant hem d'estar per aquí. Ni de conya. 1,4 quilòmetres, però són 4.900 punts. Quarta ronda. 1. Crec que això és Mallorca. Fixeu-vos en les cases, És bastant pija, tio. Aquesta se l'ha fet en Minecraft. Això, a mi em diuen que és Marbella i m'ho crec. Aquesta és la casa de l'Ibai, literalment. Vaya puto casoplón. Aquí es veu la piscina, també, crec. No, joder, no? Vale, per tant, lloc molt pijo. Gent que definitivament no ho sembla. SM72. Qui va néixer l'any 72 que es digui SM? Santi Molla, Consell de Mallorca, vale? Sabem quina illa és. No té pinta que estiguem a Palma. Vull sortir d'aquí, tio, però és que aquesta urbanització, tio, és un puto laberinto. Oh, fill de puta, vés a cagar. Puto cul de sac. Das ist ein Dead End. Em diuen Campos. No sé on és Campos. I a part vull endevinar-ho jo. Qui està jugant aquí al joc? Vinga, va, que el niño tilteja. Sí, bueno, no és gaire difícil. La vida em fa tiltejar. Serràpita, Es veu que n'hi ha dues. M'està fotent una mandra aquest mapa, de veritat. On és Cala Santanyí? L'hem vist abans i no tinc ni puta idea on l'he vista. No, és Espontes. Quan tu vas al perruquer i dius... Joder, la mare que em va parir. La mare que em va parir, nois. He descobert que el botó... Quan jo li dono aquí... Tinc la taula feta merda. Quan li dono aquest botó d'aquí, que és per agafar i canviar de càmera, ara ho veureu, és el mateix botó que em fa retornar al punt d'origen. I no entenc per què. No entenc per què ho fa, això. Que em fa tornar a l'inici, per tant... Molt bé, Marc. I aparentment el botó dels aplaudiments em fa moure cap endavant i cap enrere. Oh, no! Oh, he fet un Ctrl-Z! Estava al lloc on estàvem abans. Què cony ha passat aquí? Fixeu-vos, Apreto la càmera, on estic ara, torno al principi. Però apreto els aplaudiments...
Què cony està passant aquí? Puc tenir uns quants PogChamps al xat, sisplau. Espero que ho hagueu entès el que acaba de passar, perquè m'ha fet molta gràcia a mi. Anem a veure si sabem a quina carretera som. M6012. 6102, no sé llegir números. Estàvem a Cala Santanyí i estàvem al carrer de Calamara o Cala no sé què, el carrer de Calamardo. A quin carrer d'aquests hi poden haver més pijos? Saps què? El posem per aquí, perquè ja estem més o menys a prop. I és igual. Estàvem a l'altra punta. No ho hagués endevinat encara que ho hagués buscat. Jo també aspiro a fer un perfecte. Miro des del lavabo. Perfecte, molt bé. Vale. Estem al mig de no res. Això podria ser Lleida. Nord de Lleida. Senyal en castellà, per tant això ha de ser València. Xàtiva, diuen per aquí. Podria ser Xàtiva. És bastant àrid i muntanyós. Podria ser l'interior de València o d'Alacant, sí. Dóna'm una puta senyal. Give me a sign. Molt bé, moltes gràcies. Pont de Suert i Viella. Estàvem a Catalunya, nois. Estàvem a Girona. Bueno, no. Som a l'Aragó, tio. Lérida i Viella. Nacional 230 al costat de Benavarre i a prop de Huesca. Estem a la franja, tio. Per tant, Castilla-Norroy, Baells... Benavarre. I aquí a Benavarre, la nacional es troba... O sigui, al sud de Segarres. Al maps no sé si marca Segarres. Ah, mira, sí. La campaneta de Segarres. Segarres no ho marca com a poble, però aquí hi ha un carrer que es troba... O sigui, hi ha una carretera que es troba amb la Nacional 230 i Benavarre marca que està a 4 quilòmetres cap al oest. Jo m'aventuraria a dir que som en aquesta encrucijada. Hi ha cases, es veu... Ah, mira! Som aquí. Aquest és el carrer que puja. Aquest és el carrer Major. Hem de ser aquí. Si això no és un PogChamp, no sé què ho és. Si això no és un PogChamp, no sé què ho és. Mira, doncs hem fet, mira, ni tan mal, 24.751 punts. Anem a fer una última partida i marxem, però aquesta la farem una miqueta diferent. Vaig a posar-me una música de tensió. Tensió music, no copyright. No, fill de puta, això no és copyright free. Anem a fer el mapa aquest. Farem això, val? 3 minuts, no em mouré. Podré fer zoom, podré girar, però no em podré moure d'on soc. Per tant, anem a jugar. Vamos a jugar. Benvingut a la vaina. Fill de puta. Fill de puta. Per què em posen un museu? Tenies tots els països catalans i em poses en un museu. Vale. Tenim 3 minuts. Tenim un bus d'aquí, de Fortuny. He llegit Fornite. És això l'Espai Mallorca? Banderes espanyoles. Podria ser València. Algú coneix aquesta pintura? Em sona. Montjuïc, diuen per aquí. ¿Ustedes creen que això podria ser el Manac? Endevinem Montjuïc, perquè és que literalment no tinc cap més pista. Anem a veure com d'equivocat estic. Arriba el moment de la veritat. Manac. Era correcte, això. ¡Vamos, los pibes! ¡Vamos! Increïble. Increïble. Menys d'1 quilòmetre, tu. M'he equivocat, bàsicament, de museu. No entenc per què he anat al Museu d'Arqueologia, però era amb el puto Manac. Podríem haver fet més punts si no fos puto imbècil. Primera ronda i estem fent una puntuació de l'hòstia. Anem a per la segona. De primeres. En castellà, en anglès, en finlandès i en suec. Això podria ser... Autos Torrevieja. Autos Torrevieja. Podríem tenir una... perfect score aquí. Hòstia, sí que és guiri, no? Autos Torrevieja, tio, tenen totes les banderes. Urbanizació sector 25. Anem a veure, no? Torrevieja està per aquí sota. On és Torrevieja? És el dubte que m'acaba de venir al cap. Aquí, Torrevieja. Urbanizació... crec que això és països catalans encara, jo diria que no. Aquí hi ha un polígono. No sabem la carretera on som, Ens queda 1 minut i 20. Autocrom. Estem buscant una rotonda, també. Bueno, amb 3 sortides i orientada cap al nord. M'està posant nerviós la puta música, M'estic anant. Anem a endevinar de moment per aquí, Però no és això, no és aquí. Rotonda, busca Mercadona. Mercadones, on hi ha Mercadones? Mercadona. Però que no hi ha cap rotonda. Ah, no, sí! Sí que... Geni! Ets un puto geni, Bramaic. Autos Torrevieja, estem aquí, penya. Vale, estem mirant cap al nord, per tant és aquí. Perfect score. Orgàsmic, això. Som la puta polla, no? Som la puta polla entre tots plegats. Entre les 20 persones que ara mateix estem en directe, fem una sola bona persona jugant al GeoGuessr. Ok, ¿dónde estamos, Johnny? Oh, esto es un puto páramo de mierda. Què collons? On som? És pla, urbanitzat, parets de pedra, bastant àrid. Em dóna vibres de Castelló. No tenim pistes, no podem saber-ho. Mentre està sonant aquesta música de concurs de la xarxa. Alguna idea per aquí al xat? València, Mallorca... Oh, bueno, sí, podria ser Mallorca. Mallorca, zona àrida de Mallorca, per on cau això? Posaré una d'això aleatòria aquí. Era Ciutadella de Menorca, tio.
Momento Monkey. Següent ronda. Torna l'atenció, torna el juego. Podem tenir una perfect score aquí. Què són aquests edificis? Això és Singapur. Vamos para Singapur. Pels cartells del fons no estem a Catalunya, crec que estem a València. Podria ser això a València? O a Alacant, fins i tot. Potser això és Alacant, tio. Aviam, aquesta avinguda té pinta de ser... Podria ser això, tio. Hi ha un cruci allà al mig, hi ha un cruci allà al fons... Elx és la ciutat amb més palmeres del món. Potser és Elx. També et dic, Elx és la ciutat menys dels països catalans que podria existir. A més, a Elx no hi ha carrers horitzontals. Estem buscant un carrer que vagi literalment paral·lel a l'est. Vale, se m'ha posat la música de... Se m'ha posat la playlist del sexo. Perdó. No hi ha ningú Mercadona per aquí, no? Això són tot cases, tio. Digues que som... Aquí. Vaig a veure ràpidament València. Anirem amb Elx. Era València. Momento Monkey Noise. Beniferri. Beniferri és el riu dels gelats, no? Vale. Ok, gràcies. Última ronda i me'n vaig perquè m'estic cansant d'això. Vosaltres també. On som? Cassanyes, Barcelona, les Coves. Som a França. Mireu la lletra. Mireu la font. Saint-Gauderic. Som a la Catalunya Nord. M'he equivocat. No som a França, som a la Catalunya Nord. El territori català que ens pertoca. I Taxi Perpinyà. Per tant, som a Perpinyà. Estem al costat del McGregor. Està cansat de jugar a boxa i ara està comprant or a Perpinyà. És una cosa que hauríeu de saber. Quina avinguda és aquesta? Estem mirant cap al nord-est. Al fons hi ha una estàtua ben grossa. Nord-est. Estem mirant cap al nord-est. Però tots els ponts miren cap al nord-oest. Pot ser que sigui aquesta avinguda de Parades? Només tenim 20 segons, merda. Probablement no siguem per aquí. Estem mirant cap al nord. Aquí. Serà aquí. És aquí. És això, no és això. L'azúcar. No! Quasi. No estava mirant tant cap al nord com pensava i no estava mirant cap al riu. Aquí estava el McGregor, crec or, molt ben trobat. De no haver sigut per aquestes dues rondes, haguéssim pogut fer una puntuació molt bona. Això ha sigut un resum d'un directe del meu canal de Twitch, twitch.tv/marclesan. Seguiu-me allà per saber quan estaré en directe i per participar-hi. Apa, siau!